El bruixot. Sé que tu vols un home de veritat, un home que somni al teu costat. Més tendre l'imagines, potser que jo, més valerós, intrèpid, potser més fort. Freda la llum de la lluna, brilla dintre el meu cor. Foscos els meus pensaments en ombres van desfent. Amb la força del meu amor, les meves mans et volen protegir. M'has encès passió en el cor, desig que crema com un foc d'amor. Jo sóc l'Orfen, un bruixot negre format a la Torre de l'Ullal. Fa 5 anys, l'Azalea, una bruixa que admiro amb tota l'ànima, va fer servir l'espasa de Bartanders. L'espasa, que havíem recuperat d'entremig de les ruïnes de l'Stengin, la va transformar en un ésser demoníac, el Bloody August. Me'n vaig anar de la Torre de l'Ullal per trobar l'Azalea, i ara viatjo amb el meu deixeble, en Màgic i amb la Creau, per mirar de trobar la manera que l'Azalea recuperi l'aspecte humà. Som-hi, Màgic! Som-hi, Creau! Cap a la pròxima aventura! Cap a la pròxima ciutat! L'home llagostí. Apa, que vagi bé! Gràcies per tot! Gràcies per tot! I ha d'anar tant sí com no, senyor mestre? No entenc què em pots treure, francament. Sí, torno. Potser hi podré descobrir alguna cosa. A la Torre de l'Ullal. S'acosta en Kiriranshelo. Sí, per l'encanteri de revelació d'en Rai hem sabut que és a 4 o 5 dies d'aquí. I aniré jo, mestre. Li advertiré que no continuï provocant els patriarques. No té per costum parar atenció a les advertències dels altres. Li prego, mestre, avisem-lo. En Kiriranshelo n'hauria d'estar al corrent. Un cop sàpiga les intencions que té vostè, segur que... Aquest assumpte és un secret que només coneixem tu i jo, Hartia. D'això ja n'hem parlat. Però, mestre... No hi insisteixis, Hartia. Perdoni'm. Mestre, els patriarques l'esperen. Ara vinc. Fins ara, la Torre de l'Ullal s'ha mostrat massa indulgent amb en Kiriranshelo. Per això, si es continua oposant a nosaltres i obstaculitza la inevitable eliminació de l'Azalea, caldrà que... Childman! Quan arribi aquest moment, tu, el seu mestre, tindràs l'obligació de posar fi a la seva vida. L'Azalea és un deshonor per la Torre de l'Ullal. Qui es posi de part d'ella serà culpable en la mateixa mesura. Aquesta, doncs, és la decisió que finalment hem pres. Deu fer molt de temps ja que està abandonat. Fa venir esgarrifances. Com a mínim, no ens haurem d'amoïnar per l'aigua. Ex! Hi ha taranyines per tot arreu. Requi. Creau!
Això devia ser un hotel. Com a mínim no haurem de dormir al ras. Val la pena. Oh! Quina cosa més horrible! Mira, menjar. Quina sort! Però serà bo encara? Per fer-la servir, primer l'hem de netejar. Mira que ets entremaliat. Mira que ets tabalot. Ara has quedat ben xop, noi. Veus què passa, ara? Estàs fet un trapella de primera. Volcan, Dortin! Ajuda'm! Orphan! Creeu, què passa? El meu germà, de cop i volta... Té una febre altíssima. Auxili! Un ramat enorme de guardioles en forma de porc! Fora! Deixeu-los estar! No us mengeu els meus diners! Aguanta, Volcan! És que s'ha volgut menjar aquell bolet tan estrany. Un bolet estrany. Sí, miri. És aquest d'aquí. Però si aquest bolet és verinós! Sí, sempre em menja. Deu tenir l'estómac de ferro. No és una persona gaire recta. Ja ho sé, però és el meu germà i l'únic que tinc. Li suplico, ajudi el meu germà. Ja li està bé. És el càstig per totes les dolenteries que ha fet. No siguis cruel, Creao. Jo no en sóc pas de cruel. No te'n recordes... He de sortir un moment. Ara, i on va? A la muntanya, a buscar herbes